Quan arriba Nadal, arriba Mislata Somriu. El gran festival de la solidaritat. Artistes units contra la pobresa. Mags, cantants, ballarins i molt més. Busca'ns a la web mislatasomriu.org. Nosaltres posem l'espectacle i tu ajudes aquells que menys tenen. L'associació Quera et convida a una nova edició del Mislata Somriu. Recorda, dissabte 20 de desembre al pavelló municipal del Quim. Enguany, més gran que mai.